Amics, amigues i, per què no, molts pacients, molt bon vespre. Us vull expressar el meu agraïment per haver dedicat aquest pregó de la Festa Major d'enguany al personal sanitari de Valldoreix, del CAP de Valldoreix, però jo crec que heu volgut posar en valor aquesta feina que hem fet tots desinteressadament, posant moltes hores, sense pensar en la nostra salut, sinó intentant ajudar la nostra gent. Vale? Aquesta invitació em fa doblement feliç. Primer, com a persona arrelada a Valldoreix, perquè, com sabeu, des de l'any, ho ha dit el senyor president, des del 2006 treballo a Valldoreix, i més com a sanitari. Abans, però, deixeu-me que faci esment d'una cosa. Substitueixo una persona. Substitueixo la doctora Montserrat Gabanyac, que és la nostra directora, que en aquest moment no pot venir per motius de salut i personals, i per aquesta raó ella no ha pogut fer aquest pregó. Segueixo. Em fa feliç ser aquí perquè la meva relació amb Valldoreix i Sant Cugat ve molt de lluny. L'any 1994, quan jo encara era resident, vaig fer la meva primera entrevista de feina a Sant Cugat. Vaig anar al cap de la mina, que era l'únic dispositiu sanitari que teníem a la ciutat, i allà em vaig entrevistar per tenir feina a la Mútua de Terrassa. I ves per on, d'això fa 25 anys, i continuo. Però no només passa per aquí. Després vaig ajudar a la informatització del centre. Vaig veure com la caseta que teníem aquí a Valldoreix i estava funcionant. Vaig veure la posada en marxa del consultori de Torreblanca. Vaig veure com el 24 de febrer del 2001 es posava la primera pedra del CAP de Valldoreix de la mà d'aquell moment el president Pujol. Vaig veure la inauguració oficial del centre el 24 de novembre del 2002 pel president Mas. I ves per on, des del 2006, que hi soc aquí. Primer com a director, però director i metge, perquè jo sempre he fet de metge. El de fer de director ha sigut un accident. A mi el que m'agrada és fer de metge capçalera. I segueixo fent de metge capçalera fins a l'actualitat, a banda de fer de director d'un centre que intenta també millorar la salut dels santcugatencs i vallderogencs. Us puc dir que em sento valldoreixenc d'adopció perquè crec que he passat més hores a Valldoreix que a casa en els últims 14 anys, tot intentant millorar la salut i els serveis sanitaris de la gent de Valldoreix. Casalet, que el tenim aquí al costat, ha estat la meva cuina. Crec que he dinat més dies aquí que a casa. Allà he pogut copsar la gran vida social de Valldoreix i de la seva gent, i he conegut grans persones. Però no només això. He descobert indrets meravellosos com Camp Montmany, Puigmadrona, el Parc Natural de Collserola. I no, evidentment, per la meva feina, he recorregut els seus carrers, he visitat molts pacients al seu domicili i ara només em faltaria poder viure-hi. Per això em sembla que és difícil amb el sou d'un metge. Tot això fa que em senti molt feliç d'estar aquí avui. Com a sanitari, rebre el reconeixement dels nostres conciutadans, usuaris, pacients i, per què no dir-ho també, amics, m'encoratja i m'omple de goig. I m'ajuda a seguir treballant per fer-ho cada dia millor. Però per ser justos, aquest reconeixement és fruit de la feina de molts altres que ens van precedir. M'agradaria recordar el doctor Lluís Masnou, que als anys 50 del segle passat va fer una tasca molt gran. O el doctor Pere Montner, metge de la Creu Roja de Valldoreix, que va estar atenent a molta gent, o la mateixa feina de la Creu Roja, que va suplir en molts moments la falta de serveis sanitaris. M'agradaria també recordar el personal del consultori que tenim aquí a Valldoreix, on estava la doctora Oliver, el doctor Casassa, el doctor Josep Picó, o la valldoreixenca Lourdes Magem, que tots estimeu molt. I què dir-vos de tot el personal del CAP de Valldoreix, dels serveis socials, del servei d'atenció domiciliària, del servei de PADES, de la unitat de rehabilitació. Tots cada dia contribuïm a intentar millorar la salut dels nostres conciutadans. Però faltaria el respecte si m'oblidés d'altres entitats com la Farmàcia de Valldoreix, fundada pel senyor Eduard Caballero als anys 60, el Casal d'Avis, les associacions de veïns, els clubs esportius, Cau Amic, que contribueixen a fer aquesta xarxa assistencial que fa que viure a Valldoreix sigui un goig. Els que em coneixeu, i jo crec que aquí hi ha molts, sabeu que m'encanta la meva professió. M'agrada tenir cura de la gent,
intentar prevenir la malaltia i atendre-la sempre de la millor forma possible. Però crec que això no és una qualitat meva. Crec que estareu d'acord amb mi que és una qualitat de la majoria del personal sanitari del nostre centre. Reconeixements com el d'avui ens fan sentir que val la pena tota la nostra dedicació i esforç. Però aquesta situació em porta a tenir una sensació agredolça. Estic participant en un pregó de festa major, però d'una festa major atípica, amb menys actes, amb mesures de seguretat, sense poder abraçar els amics, sense poder gaudir en directe dels concerts i poder ballar. Tots m'enteneu el que vull dir, veritat? Hem adoptat en el nostre dia paraules com confinament, prevenció, risc, separació, mascareta, higiene de mans, quarantena, persones de risc. No ens estranyem quan parlem de nova normalitat, nova mobilitat, teletreball. Tot això ens pot portar, si no vigilem, a patir por, desconfiança, tristesa i a situacions dramàtiques com pobresa o soledat. Crec, però, que d'aquesta situació ens hem de sortir millor, més enfortits. Hem d'aprendre a valorar el que tenim, a viure de forma més austera, gaudint de les petites coses de cada dia, deixant de banda angoixes del passat i pors del futur. Per tant, hem de viure de forma valenta i segura. Hem de celebrar el que estem vius, que som valents, que no tenim por, que som responsables i que tots junts ho aconseguirem. M'agradaria deixar com a final un lema: cuida't, cuida'm, cuidem-nos. No és meu, l'he copiat del pregó de la Festa Major de Lliçà de Vall, però és que em sembla fantàstic perquè resumeix allò que sentim tots.